quan anem als espais naturals interiors, doncs tenen una sèrie de riscos que són específics d'aquest medi. Els rius i els pantans ens ofereixen unes condicions que són dinàmiques, que canvien, que es mouen, no són entorns que els podem controlar, no podem detectar tots els riscos que tenen. Que a la gent li agrada anar a fer activitat al medi natural, però cal atendre uns consells que des de Bombers de la Generalitat creiem que poden ser útils. Sobretot vigilar molt la zona de bany on ens fiquem, que siguin zones controlades, que siguin zones habilitades pel bany, que ens informem molt, sobretot abans, de quins són els riscos específics, de quins són els riscos que estan amagats. Després també és important no sobrevalorar les nostres capacitats físiques. És molt recomanable no banyar-te sol, anar sempre acompanyat, que algú et tingui a la vista. Si vas amb canalles, si vas amb nens petits, no perdre'ls mai de vista. Encara que estiguin en una zona que estigui molt controlada, no perdre'ls mai de vista.